Saps què està al nord del Marroc? La meva ciutat. Que parlo àrab. L'àrab és una llengua que té dues formes. Una que tothom el coneix, l'Aràbia. Ensenyem, parlem a escoles. Com si fos català. L'àrab d'Arija es parla al Marroc com si fos castellà. Jo parlo d'Arija de Fes. La meva paraula preferida Sibaha. Què vol dir? Bailar. Adeu. Hola, jo em dic Mohamed Labiat, tinc 13 anys, soc de Tauret, ciutat que està al nord-est del Marroc. La meva paraula preferida és Assalamu alaikum, que vol dir hola. Hola, jo em dic Wassila Labiat, tinc 14 anys, soc germana de Mohamed, soc de Tauret. Jo parlo d'Arija de Tauret. La meva paraula preferida és l'Uaida, que vol dir mare. Hola, em dic Farah Manhento, tinc 12 anys i soc de Nador, que està al nord del Marroc. Jo parlo d'Arija de Nador i l'Amazic Rifia. L'Amazic és una llengua que està parla de tres formes. Rifia està parla al nord del Marroc. I Tamazight és parla al centre del Marroc. I Tashlhit, que està parla al sud o est del Marroc. La meva paraula preferida és Ta'izz al-Khafer, que vol dir jo t'estimo. Hola, em dic Anan Mantis, tinc 13 anys, soc de França, ciutat que està al nord del Marroc. Jo parlo d'Arija del Khnifra i Tashlhit. La meva paraula preferida és Metanit, que vol dir hola. Adeu. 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 Bueno, nois, abans de marxar, com se diria sabata amb Darija Fes? I amb Amazic? Spat. Splendida. Sperdina. Tisira.